cultura fa això. I la voluntat que tenim és de desencallar precisament aquest projecte. La idea seria encarregar immediatament el projecte de modificació, de reforma de l'auditori, i en el moment que tinguéssim aquesta reforma completada podíem retirar el mòdul, que és una demanda que ens fa la comunitat educativa i també des de l'Ajuntament. Aquí nosaltres estem en disposició de fer aquestes obres a l'estiu del 2026, perquè en aquests moments no existeix res i per tant hem d'encarregar el projecte. Podríem fer les obres a l'estiu del 26, que és quan no tindrem alumnes allà, i per tant a l'inici de curs del 26-27 això, si tot va bé, serà una realitat i per tant aquest és el compromís que prenem, que hem pres amb l'AFA, amb la direcció, evidentment també amb l'alcaldia i que hem pogut compartir amb el conjunt de la comunitat educativa. I sobretot, un dels temes més importants, veure com aquest edifici de la SAFA, aquesta SAFA, comença a veure la llum en aquesta renovació. Un compromís ferm de la conselleria per aquest any redactar el projecte i l'any que ve fer, per fi, començar a fer les obres d'aquesta primera fase que començaria amb el tema de l'auditori i poder traslladar el menjador i el gimnàs en aquesta sala polivalent que actualment està en desús. Hem pogut intercanviar una mica la situació amb les diferents direccions d'altres centres educatius, hem parlat d'escola inclusiva, hem parlat de matrícula viva, en fi. Aquí l'important és ser conscient de la realitat i seguir treballant tots conjuntament per millorar aquesta qualitat del sistema educatiu, que això va molt lligat a l'equitat i a la inclusió. I en aquest sentit som conscients de les dificultats que a vegades hi ha, però tenim un departament d'educació i formació professional precisament orientant tots els recursos en aquesta direcció. Estem molt contents per aquesta proximitat que té la consellera. Aquesta conselleria sí que escolta, sí que trepitja el territori i avui ha vingut a la Llagosta primer a escoltar totes les demandes educatives que tenia el sector de les escoles, en una reunió que hem fet al ple de la Llagosta, amb el projecte de pla educatiu d'entorn, amb la futura intermodal i els futurs llocs de treball que tindrem a la logística i encadernats en aquest sistema.